màgia, misteri i molta fantasia acompanyats del so del mar a la nit màgica de l'Ampolla. Un any més ha tingut lloc una de les nits més esperades del municipi. Grans i menuts esperen aquesta nit per endinsar-se en la fantasia dels espectacles. Pues bueno, han vingut els meus companys, juntament en Roger Ismael de Tarragona i Gerard, que és d'aquí de l'Ampolla, i res, pues han vingut a fer un espectacle de ball en la companyia Stardens. Bueno, jo havia vingut com a públic, és una nit que sempre m'ha agradat molt, però com a espectacle sí, és la primera nit. La veritat que molt bé, ens estem passant molt bé, molt bon ambient. Danses, esoterisme, teatre i acrobàcies, tot tipus d'arts per cada pocs metres del passeig marítim. Es tracta d'espectacles per tots els membres de la família al costat del mar. Tot el passeig i espectacles anaven acompanyats d'una decoració de llums i colors per crear un ambient màgic per aquesta nit tan especial. A mi la veritat és que els espectacles que han fet a l'aigua m'han agradat moltíssim perquè és una cosa que és molt original, però els espectacles que hi havia al carrer, de cara cap aquí, la veritat és que són molt bonics, la gent se'l treballa moltíssim i és especial de veure. Una experiència onírica on el visitant es troba immers en la pròpia màgia de la nit, el foc i el mar, gaudint d'un ampli ventall d'ofertes artístiques gratuïtes per tothom. Tot plegat, una nit per somiar desperts.